sodi és un compost que té moltes aplicacions, però personalment ens hem centrat en les bosses de gel tèrmic o hot ice. Són unes bosses que tenen una solució sobresaturada dins i quan accionem aquest disc metàl·lic crea una vibració que fa que aquesta dissolució es solidifiqui i s'escalfi. Per què succeeix això? Això succeeix perquè les bosses de gel tèrmic estan fetes de dissolució de cedat de sodi, que és un compost que a temperatura ambient hauria d'estar en estat sòlid. Però gràcies a un fenomen que es diu sobrerefredament, fem que en la temperatura ambient, a condicions normals, estigui en estat líquid. Llavors està en l'estat que no li pertoca per la temperatura que estem, que es diu que és un estat inestable, o menys estable. Llavors, en accionar el disc metàl·lic, la vibració que produeix fa que les partícules tornin al seu estat que li toca, que és estat sòlid, i per tant es creen molts enllaços en canviar d'estat i alliberament. Another song about a gender I'll never understand. This is a rom-com, kill the director. This is a rom-com. Doncs bé, la bossa de gel tèrmic té diversos usos, com per exemple escalfar-te les mans o relaxar l'esquena si has patit alguna contractura, de la mateixa manera que relaxar qualsevol altre múscul, perquè la seva finalitat és focalitzar calor. I bé, quins altres usos podríem derivar d'aquesta bossa? Podríem crear un termo que només en activar el disc metàl·lic escalfés la bossa de seu interior sense que nosaltres haguem de fer cap altre esforç. A més, seria reutilitzable perquè si ho bullim 10 minuts en aigua, la dissolució de cetat de sodi torna al seu estat metastable, que és líquid, i llavors estaria preparat per tornar a utilitzar. Hem estat investigant i hem vist que la concentració idònia és d'uns 8,7 a 9 mols per litre de dissolució. Si no, no es produeix el fenomen del sobrerefredament. A més, hem vist que els materials correctes per fer aquest termo serien una capa interior d'alumini perquè condueixi l'escalfor, una capa intermèdia amb la dissolució de cetat de sodi i per fora un plàstic aïllant perquè no ens cremem les mans i amb l'activador de metall com ve a la bossa. Bé, hem comentat amb una empresa química aquest prototip i ens han dit que ens poden proveir les peces i mentrestant estem experimentant, provant diversos metalls, aviam si hi ha algun metall més adient que un altre. També hem provat, aviam si mitjançant un cop es pot activar aquest canvi d'estat. Però bé, està tot en un procés experimental.